Hola, bona tarda a tots i a totes. No sé si m'esteu sentint, espero que sí, que estigui tot correcte i se'ns estigui escoltant. Doncs molt bé, veig que sí, és fantàstic. Ara ja estem en el moment del debat, un debat entorn de les arts comunitàries i veure doncs, quins són els nous reptes, d'on venim i cap a on anem. De fet, doncs, una de les coses que m'agradaria dir abans de començar és doncs, fer un agraïment, no?, a totes les persones que heu estat treballant perquè això sigui possible, finalment d'aquesta manera virtual, i tot l'esforç que heu fet en qüestió de 24 hores per poder reprogramar tota aquesta història de la millor manera possible. Josep Maria Aragall, de Basket Beat, és la persona que ens començarà a introduir, a contextualitzar per què estem on estem, per què estem en aquest format. Josep Maria, suposo que estàs per aquí connectat. Veig tanta gent que no sé on ets, però suposo que ets per aquí. I aquí estem. Mira, ara et veig. Doncs Josep Maria, endavant, quan vulguis, per fer aquesta introducció, aquesta petita introducció per contextualitzar doncs, tots aquests canvis que hem hagut de fer d'última hora. Sí. No estava previst que agaféssim la paraula des de Basket Beat a la taula, però la situació d'urgència va ser tan ràpida i tan forta i tan greu, no?, que consideràvem que estava bé poder parlar una miqueta. Fa un any i mig que estem organitzant aquest festival. Hi ha 1.000 entitats, organitzacions, projectes, jornades que es fan similars a aquesta. Moltíssimes tenen molt valor. Artivarri fa més de 15 anys que estem treballant en el sector, així que nosaltres no estem fent res de nou, més que sí que posar-nos una miqueta pesades en el tema de trobar-nos, en el tema de pensar que si fem una feina política, la feina política comença per nosaltres mateixes i aquesta feina comença en preguntar-nos com ens relacionem amb l'altre i què fem en aquest sentit amb les entitats i amb les companyes que treballem juntes en això. No? Des de fa un any i mig hem creat 5 grups de participació. Si algú té ganes de participar en aquests grups ens pot enviar un e-mail en el qual hi estan participant més de 100 persones i amb el qual hem fet més de 40 reunions fins ara. Així que el particular o el que ens agrada del que estem fent és precisament aquesta trobada i em sembla que és el que té valor. No? La Marina ho deia abans, que el festival fa molts dies, el festival fa molt temps que està succeint i que està passant i que està passant cada dia. Així que més enllà de que ho fem virtual, més enllà de que haguem tingut un problema tècnic i que haguem perdut un centenar potser de persones pel camí, el festival està passant cada dia i per això estem contentes. No? Estem contentes perquè, com deia la Marina també presentant l'altra taula, hem rebut 380 inscripcions i la setmana abans 260 persones van confirmar que vindrien presencialment avui a la Fabra. No? 175 a les sessions principals com aquestes i 80 a la ràdio, a una altra activitat que fèiem ràdio, i gent que entrava i sortia. No? En total, 260 persones que havien confirmat durant la setmana que venien, així que, evidentment, tenim moltes ganes de trobar-nos i demostrem una miqueta que el poder col·lectiu ens aporta moltes coses. No? Ja acabo, Marta, disculpa. Aquesta jornada, avui parlant amb molta gent ens anima, no cal que ens animeu, ens hem d'animar totes unes a les altres. No? Avui parlant amb l'Hugo Cruz. L'Hugo Cruz és el director del Festival Mesh d'Holanda, que ens està acompanyant en tot aquest procés. Em deia ens dèiem, no?, que les arts comunitàries no són això, les arts comunitàries no són aquesta pantalla. Així que evidentment, això no és el que volíem, això no és el que volem. Per això hem lluitat, portem un mes amb un suport increïble de molta gent per aguantar fins l'últim dia contra viento i marea per poder fer l'activitat presencial, no? Perquè aquesta activitat, al final, el que volia reivindicar és la nostra capacitat d'autogestió i reivindicar la corporalitat en contra del moment que estem vivint. No? Així que, anem a gaudir de les oportunitats i les dificultats també que ens donen les noves tecnologies. No? Afegir, evidentment, que tot i que estem contentes, estem tranquil·les i és la manera com hem d'estar i com volem estar,
amb totes les problemàtiques que estem tenint avui i que hem tingut, etc. Evidentment, també manifestar que des de Basketbit, des d'Art i Barri, ens oposem absolutament a les mesures que s'han establert des del govern. Entenem que hi ha moltes altres maneres de fer les coses. Tampoc ens agrada el lema de la cultura segura. La cultura, almenys que nosaltres fem, com expliquem a la presentació del festival, no entenem que hagi de ser segura, però bueno, entenem també que ara parlem de salut, no? Hauríem de fer... Home, doncs sí. Home, doncs sí, efectivament penso igual que tu. Hauríem de fer 1000 agraïments, en tot cas, a persones que us esteu sumant, en tot cas, especialment en aquest cas, ens toca i volem agrair a Cultura Viva de l'Ajuntament de Barcelona, que està recolzant la jornada i aquesta taula, i també a la Fundació Carulla. Queda molt institucional, això està quedant molt institucional, però que la Fundació Carulla ens ha permès, ens ha deixat amb tota transparència i obertura utilitzar el seu perfil Zoom, no? Perquè esperàvem no tenir límit de capacitat a la xerrada. Igualment, també aquests dies, el que està molt clar i també això pot alimentar el debat és que les institucions segurament no poden ser amigues de les arts comunitàries, però evidentment també les institucions la fan les persones i és increïble l'acompanyament que hem tingut aquests dies de moltes persones que treballen a la institució, no? Així que això també per nosaltres és important dir-ho. Finalment, volia agrair també a la Marina i a la Irene, que són les companyes que estem aquí fent això possible. Evidentment són moltes, però hi ha 3 personetes que estem aquí remant i que portem un mes sense desanimar-nos, no? I ahir no ens vam desanimar i avui, quan hem tingut aquest problema tècnic, no ens hem desanimat i no ens desanimarem. I si ens desanimem, doncs, ja ho compartirem quan ho hem de compartir. Així que gràcies, Irene i Marina, per aquesta feinada que estem fent. Les companyes de Bemen ens han preparat un QR, teniu un link aquí, i ens proposen 3 activitats. Un mural participatiu, això ho havia d'explicar la Marta, però ens han demanat que hi posem èmfasi, així, Marta, t'ho trec de sobre. Ja estic a punt de callar. Perfecte. Al QR hi ha 3 activitats, teniu també el link. Un és un mural participatiu perquè pengeu vídeos, fotos, dibuixos, frases, preguntes, preocupacions, alegries, el que vulgueu. Un altre és l'autoentrevista, per pensar que podem recollir informació amb això que deia la Marta Ricard de matisos, informació amb un to i amb una qualitat diferent. Us podeu autogravar, us podeu fer preguntes, etc. Seria important o ens agradaria molt poder comptar amb vosaltres. I finalment, si voleu, més convencional, hem preparat també una enquesta. Així que així estem. Moltíssimes gràcies. Esperem que us interessi el que hem preparat i també felicitar les taules anteriors, el taller de la Marta, la taula Acció, Acció i No Acció i el treball de l'Atentes, que tot i que alguna persona era crítica amb el llenguatge artístic que havien utilitzat les latentes, doncs tot s'ha de contextualitzar i també hem d'entendre, sense justificar, que l'experiència de l'Atentes ha sigut un acte de resistència a l'espai públic quan no es podien fer activitats a l'espai públic ni compartint materials, etc. Moltes gràcies a totes. Ens veiem segur al maig. Gràcies, Josep Maria, per aquesta introducció necessària pels temps que corren i em sumo als agraïments dels esforços que està fent tothom perquè això sigui possible. Veig que hi ha moltes persones connectades que segur que tenen moltíssimes ganes de participar. Comentar també que estava previst que aquest debat s'enregistrés i s'estrimegés, entenc, per la Veïnal, el nou canal de televisió comunitària de la ciutat de Barcelona, que no ha pogut ser perquè estem en un altre format, evidentment, però és important també dir-ho, que també hi ha mitjans de comunicació comunitaris que estan naixent, almenys aquí a la ciutat de Barcelona. Recordar que el que comentaves del mur s'ha fet arrel d'un grup d'estudiants també que fan animació sociocultural i turística. Es diuen Bemen 3, si no m'equivoco,
i animar-vos també a participar d'aquest mur, que és un altre invent que funciona molt bé pels temps que corren i que estarà actiu durant tot aquest debat. Molt breument dir-vos potser coses que ja sabeu, però que està bé que les comentem aquí abans del debat, que clar, que aquest moviment Enfortim les arts comunitàries va sorgir justament a partir d'una jornada i un taller que va portar per títol el mateix nom. Com Enfortim les arts comunitàries el va desenvolupar Art i Barri el mes d'abril del 2019 en el marc d'aquestes jornades del programa Cultura Viva. Clar, fruit d'aquesta jornada va ser quan es va proposar un grup de treball i una exploració sobre un possible prototip de taula, organisme de treball, en fi, com es podien gestionar aquestes polítiques culturals i les arts comunitàries. I es va fer un informe, un estudi sobre l'estat de les arts comunitàries per part d'Art i Barri, Cultura Viva, i va ser el Javier, que també estarà a la taula amb nosaltres, qui es va encarregar de fer aquest estudi, que d'alguna manera el que volia era realitzar un mapeig d'entitats, projectes i equipaments, institucions vinculades a les pràctiques artístiques comunitàries d'acord amb el que ells enteneu com a arts comunitàries i fer-ne una primera radiografia. Aleshores, amb Javier Rodrigo, de Transductores, que entenc que està per aquí. Javier serà una de les persones que estarà amb nosaltres aquí al debat d'avui. És un dels autors d'aquest informe que us comento. I també estarà amb nosaltres la Susana Moliner, de REAC, per explicar breument també com es van constituir com a xarxa de recolzament mutu arrel de l'inici de la pandèmia i participarà amb nosaltres també aquí al debat i ens explicarà una mica també com es fa, com s'enxarxen, com s'estan enxarxant també a nivell estatal. També està amb nosaltres el Cristian Añó de Sinapsis. Hola, Cristian, bona tarda. Sí, vaig comprovant que us sento a tots i a totes. Hola, què tal? Què tal, Cristian, com estàs? No sé si se'm veu o se'm sent. Jo et sento i et veig. L'únic que hi ha tanta gent per aquí, que això és molt, molt gratificant, que em costa ubicar-vos, però ara sí que us veig a tots. Doncs el Cristian també estarà amb nosaltres. No sé si, Javier, vols provar també una mica micro. Bona tarda, Javier. Hola, buena tarde, ¿cómo va? Hola, Javier. Y la Susana Molinero. Hola, Susana, ¿cómo estás? Hola, buenas. Hola, Susana, buenas tardes. Buenas tardes. Perfecto. Pues, de alguna forma, también es cierto que dijimos que íbamos a hacer algo un poco bilingüe, como nos salga, ¿no? Porque también está Susana aquí, que tiene familia catalana y que entiende bien el catalán, pero pues aquí también potenciar el bilingüismo está muy bien y a mí la verdad es que si me permitís que en algún momento me equivoque y se me crucen los cables, pues bueno, voy a intentar hacer alguna parte bilingüe, ¿no? Entonces, aquest primer bloc havíem pensat que la persona ideal per començar-lo seria el Javier, com a autor i coordinador d'aquesta recerca. Javier, comentàvem que en rescatis una mica les 3 conclusions principals de l'informe, perquè potser és a partir d'aquí que podem encaminar una mica aquest debat. Aleshores, Javier, jo et donaria la paraula perquè ens fessis una mica d'obertura i d'explicació de les 3 conclusions principals d'aquest informe que comentàvem a l'inici i a partir d'aquí anar desgranant una miqueta el debat. Javier. Javier, no sé si et sent. Aquí està. Sí, ja estic posant l'àudio. Bona tarda a tothom. Estic amb el tema de compartir pantalla, a veure si podem, ja està. D'acord, el primer de tot és agrair moltíssim a totes i a les persones de... Es veu la pantalla? Ho veieu totes? Sí. Sí, jo? Vale, doncs vaig endarrere. Res, agrair molt a la gent de Basket Beat, a la Marta i a totes les persones que heu fet l'esforç per canviar-la i també a Cultura Viva i a Fabri Coach en un moment donat per haver-nos acollit físicament. A mi em feia molta il·lusió poder anar a una jornada i veure'ns tots els cossos i les cares, les cares amb mascareta, però almenys tenir els cossos. I també, com ha dit molt bé el Josep Maria,
reclamar la cultura com un espai de resistència i un espai de producció de vida comunitària en altres espais de la ciutat. Bueno, dit això, plantejava fer com dos parts de la presentació d'avui, que era explicar una mica i localitzar la recerca. Com que la Marta ha explicat ja diverses coses, aniré més ràpid en aquesta part i llançaré com les 3 conclusions principals. Entenem més o menys que tinc com uns 10-15 minutets. Oi? Anem bé, Marta, en aquest sentit? Jo, si cal... Val, gràcies. Com que estic veient un PDF, és molt raro, no sé si hi ha 80 persones que estan somrient o estan mirant ahí com... I aquests dibuixets, de què van? Bueno, la recerca enfortint les sants comunitàries, després us passem el link. L'estructura que farem és, us explicaré el marc, el procés i les consideracions. El marc ja l'ha dit la Marta, és un procés que portem ja des del 2018 fins i tot amb una primera recerca sobre béns comuns i polítiques culturals, on es va detectar la necessitat de major articulació i de treball en xarxa i de constitució d'algun marc de diàleg públic comunitari amb tot aquest fenomen de l'ecosistema de les arts comunitàries. Llavors, nosaltres el que vam fer la Mercè Segrí i jo, com els dos coautors d'aquesta recerca informe, és fer un treball des d'octubre del 2019 fins al 2020 per fer un informe, un mapeig i un inventari de pràctiques. La recerca tenia com a objectiu fer un marc conceptual, definir què són les arts comunitàries, i el que vam fer és un marc conceptual dialogant amb el que són les arts participatives. Avui no parlaré d'això, però està a l'informe. Després vam realitzar un primer mapatge, que és exploratori d'iniciatives i projectes, d'acord al marc que havien establert, un mapatge que fos de projectes d'almenys 6 mesos, un any, amb característiques d'arrelament al territori, de capacitat de diàleg amb diversos agents, etc. I el que volien sobretot és oferir una primera radiografia de totes les activitats que es feien a nivell de ciutat i sobretot pensant-la no només com un sector, sinó sobretot com un ecosistema viu, no? Quins eren els recursos, les persones involucrades, usuaris i usuàries, les xarxes, les connexions, els espais de diàleg amb l'administració pública i sobretot remarcar que era una primera exploració generalista. En aquest sentit, l'informe sí que ens servia com una eina política, que això és molt important de dir a dins del que és el marc de Cultura Viva, que és un programa que està experimentant noves formes d'innovació en política per a crear noves aliances o aliances diverses entre el que és la cultura cooperativa i comunitària i l'administració pública. Llavors, clar, el primer que era important per nosaltres era explorar si el treball de les arts comunitàries era un ecosistema en el que l'administració pública estava implicat i volia fer alguna cosa, que efectivament estem en aquest moment. També volien contribuir a que hi hagués un grup o un espai de treball col·laboratiu a nivell de ciutat, ja podia ser una taula o un espai de grup de treball sobre arts comunitàries, on poder parlar de totes aquestes coses i construir fins i tot un dispositiu per pensar com es fan els programes a nivell de ciutat, qui som, qui falta, qui manca, quines són les altres àrees de l'Ajuntament i els altres equipaments que també fan cultura comunitària, quines són les àrees que no són de cultura, sinó que són d'altres disciplines que podrien estar en col·laboració, etc. Llavors, en aquest sentit, és molt important remarcar que per nosaltres aquesta publicació és una eina d'un procés que portem gairebé des del 2019 i també és molt important dir el tema que és el primer cop que es fa un reconeixement directe a aquest ecosistema com un cap innovador en política pública cultural que cal consolidar. De fet, aquesta frase l'he calcat tal qual està de la web de Cultura Viva. Què vam fer? Un procés d'investigar aquest ecosistema. En primer lloc vam parlar amb moltes persones tan expertes com no. Vam fer una exploració i van sortir unes 82 iniciatives només a nivell de la ciutat de Barcelona i d'aquestes van concluir en fer unes 36 fitxes, recerca, enquestes i entrevistes com més intenses, com més profundes, amb diversos de representativitat geogràfica, per barris, per formes, per disciplines, etc. I en tot això vam gestionar un enviament de fitxes i després en les respostes vam elaborar un informe i també un mapa interactiu. Per exemple, una cosa que vam fer és el marc de les arts comunitàries, que una definició de criteris i separar una mica del que nosaltres també postulàvem com a arts participatives, entenent que són gradients, és a dir, no estem parlant ni de blanc ni negre, sinó de diverses formes de fer que s'han de retroalimentar. Només dir que els vectors que van tenir en compte per definir això eren elements com la relació amb el territori, és a dir, l'arrelament, la temporalitat, les xarxes i retorns que es fan, quines són les temàtiques, quins són els formats o dispositius artístics, les metodologies que fan servir, quina és la pràctica cultural i la dimensió política que té i quina era la governança. Insisteixo que avui no hem d'entendre en això,
perquè està a la web. Després teniu aquí el mapa interactiu, que també és online, és un mapa que permet veure com tot el mapatge aquest primer que hem fet de les 36 iniciatives i que permet veure una mica els diversos barris en els que estem i més o menys el volum global de recursos i quan es clica en una d'elles surt un descriptor molt petitó i tens un PDF en el que te pots baixar la fitxa sencera, que són com 2 o 3 fulles, i que realment el que hem fet amb això és construir com un inventari d'aquestes pràctiques. Sobretot vam fer pràctiques que fossin del període del 2019, però una pot ser que comencés el 2018. Bueno, dit això, que ha anat una mica així ràpid, ara respiro. Consideracions finals. Quines són les valoracions que vam tenir en compte i en què ens hem fixat? Bueno, les consideracions finals són 5. Només avui parlarem de 3, d'acord? Una mica perquè era el consens i el marc que volíem per començar el diàleg i el debat amb la resta de companyes, amb la Susana i amb el Cristian. Però l'informe senyala, per una banda, el volum de projectes i el personal laboral que comporta aquest ecosistema. També els recursos i els fons de finançament, d'on venen els diners i què vol dir. També els formats i tipologies de les arts que s'estan aplicant i experimentant i practicant. En quart lloc està el tema de comunitats, els grups implicats i quina és la perspectiva d'equitat. I finalment el nombre d'usuaris, tant directes com indirectes, i què vol dir. Avui em detendré com en 3 coses. Sí que era important abans d'aquestes valoracions donar-vos una mica l'univers de les arts comunitàries, és a dir, què vol dir quan mirem tot això? Bueno, els recursos que van sumar les 36 iniciatives és més de $500.000 d'euros i fent una mica de transferència a les 22 iniciatives i tenint en compte que aquest primer mostreig és prou significatiu com per poder fer una transferència a escala de ciutat, ens sortia que l'ecosistema aquest de les arts comunitàries disposa de gairebé 1,3 milions d'euros en global, com un ecosistema molt viu i molt potent, i que només estem parlant de 82 iniciatives que van explorar en 2 o 3 trobades, que nosaltres tenim la hipòtesi o fins i tot la intuïció que podien ser fins i tot molt més recursos. I clar, aquestes 36 iniciatives mouen unes 240 persones treballadores culturals, que vol dir unes 44 jornades més o menys fixes i unes de 30.000 usuaris. Però si anem el salt a lo que seria a nivell de ciutat, nosaltres tenim més o menys la hipòtesi de que estem parlant d'un sector professional de 650 treballadores diverses, algunes més fixes, altres intermitents, altres multitask, treballadores culturals de molts de perfils, no només creadores, lògicament, tècniques, gestores, dinamitzadores, educadores populars, etc., que suposa gairebé unes 100 jornades alliberades, jornades en el sentit de jornada sencera, i gairebé uns 70.000 usuaris tant directes com indirectes. I això és molt interessant perquè és com el primer cop, entre comunitats, que tenim com una primera radiografia, una foto fixa, encara que sigui del 2019, de què vol dir aquest ecosistema, quina és la seva capacitat a nivell de ciutat de moure recursos, de moure persones i de moure també usuaris i usuàries públics, comunitats implicades. Anem a 3 valoracions, tipologies de projectes. Bueno, van dividir les tipologies en projectes que eren de menys de 5.000, entre 5.000 i 25.000 i més de 25.000. El que és curiós és que els que són entre 5 i 25.000 euros són el 50% i els que són més de 25.000 són el 30%. Projectes de menys de 5.000 euros no van trobar molts, això no vol dir que no existeixin, però el que s'està dient és que l'ecosistema es mou en xifres molt diferents. Hi ha macroprojectes que són de 35 a 50.000 euros, però el que és important una mica del volum de projectes, que és aquesta radiografia, és que el volum oscil·la sempre entre 5.000 i 25.000 euros aproximadament a l'any, d'acord? I la mediana de tot això són uns 17.000 euros. No estem dient que per fer un projecte digne ha de ser de 17.000 euros, perquè, clar, depèn del context, depèn de la situació, de com estem, però sí que el que són de més de 5.000 i fins i tot menys de 12.000 són o molt precaris o tenen una escala molt, molt petitona. I quan parlem de política pública i parlem d'un sector que ha de ser digne i d'un sector que ha de ser viu però que també necessita sostenibilitat, clar, hi ha un límit o una línia vermella que és projectes de menys de 12.000 euros en un global, pot ser que no tingui molt de sentit invertir en recursos públics o pot ser que tingui sentit invertir de 5.000 si són d'escala petita, d'acord? Nosaltres fèiem valoracions molt per construir després un diàleg amb l'ICUP. O sigui, no estem dient si s'ha de fer A o B, sinó quin és el conjunt d'agents i de diversos escales i recursos que ens estaven trobant.
Fons de finançament, per exemple, altra de les grans qüestions d'aquest problema. Bueno, les arts comunitàries tenen un 27% aprox de diners que venen d'administracions locals de l'àrea de cultura de l'Ajuntament de Barcelona, d'acord? El que fa altres àrees, districtes, plans de barri, direcció de serveis d'acció comunitària, interculturalitat, joventut, etc., són una mica menys, però al final sumen entre les dues gairebé un 60 i pico %. Però el que és important aquí és veure que pot ser que sigui més necessari un recolzament per part de l'àrea de cultura local de l'Ajuntament, però al mateix temps és interessant veure que les arts comunitàries estan recolzades gairebé per un 50% per altres àrees de l'Ajuntament. En la qualsevol cosa no s'està dient que estan fent polítiques transversals i que ja en els seus continguts i formes de treballar estan aplicant la cultura d'una forma molt més sistèmica i integral que pot ser altres sectors i llavors entenem que poden tenir un impacte més gran. I altra dada que és molt interessant d'aquesta primera mostra és que hi ha un 38% de fons que són propis i privats. Llavors, això també fa caure una mica el mite de que totes les arts comunitàries són subvencionades públicament, perquè sí que són capaços de o bé anar a fundacions privades o recursos. De fet, també hem de dir que quan van fer el projecte es va recercar i la Fundació Carullo, la Fundació Carasso o la Caixa són tres grans que normalment cauen sempre en alguna de les entitats de Barcelona. I per l'altra banda, una cosa que és més important és que sí que veiem que tenen capacitat de generar com una petita economia pròpia. Llavors, estem entrant en un ecosistema que té una capacitat de sostenibilitat, però que és necessari que estigui la presència de l'administració pública i, com diuen en les valoracions, sobretot, que hi hagi més suport per part de l'ICUP. També parla molt de que és necessari articular la comunicació i coordinació entre les diverses àrees i les administracions públiques, que és un clàssic de que tu truques a l'Ajuntament i no es xerren entre dues àrees i pot ser que tinguin la capacitat de donar recursos i pot ser de coordinar-se millor per a aquest tipus de projectes i iniciatives. I que, a més, és necessari entomar, que això és un clàssic de cultura i d'altres iniciatives, formes més sostenibles, que no siguin projectes d'un any, sinó que depenguin de subvencions plurianuals, de convenis, etc. Bueno, això és el primer punt. M'estic allargant una miqueta, ara ja faig més ràpid. Formats i tipologies d'arts. El primer punt, Javier? Sí. Més o menys. El primer és recurs i finançament. Vaig a dos, ràpid i ja corto. Molt bé. Marta, Vinga. perdoneu, sí. No, molt interessant. Però és veritat que és important que donem lloc al segon bloc i al debat perquè tenim el temps que tenim. Val. Podem estendre, Javier, però a més és que és molt, molt interessant i això donarà moltíssim lloc a debat. Vull dir que endavant, no? Anem mirant, evidentment. Faig 2 minuts més i ja està, per no solapar el temps. D'acord? És que com hem arribat una mica tard, res, dir que tipologia de les arts, simplement explicar que vam més o menys analitzar quines tipologies eren, les que més sortien eren arts vives, pot ser perquè tinguin més volum, però el que és molt interessant és que les pràctiques híbrides, interdisciplinars, etc., era èmfasi que es posaven. Llavors, el que veiem com a important és potenciar formats interdisciplinars o híbrids, no caure, sobretot, en definicions estàndards de llenguatges artístics que vienen més de definicions més convencionals del sector cultural, com les arts comunitàries en les arts escèniques, o les arts comunitàries en visuals, o les arts comunitàries en la pintura mural, d'acord? Aquesta és otra de les conclusions. I si volem treballar-se, lo deixo aquí, que seria la tercera gran conclusió, que és que la mitjana de cada activitat, la mitjana vull dir quan sumem tot, és que treballen més o menys en 11,4 entitats, de les quals el 30%, 32,9, 33, és en l'administració pública i el 67% són en entitats comunitàries o locals. I aquí hi ha un punt molt interessant i és que el 85% d'aquestes pràctiques col·laboren activament en equipaments de proximitat, és dir, activen, ja sigui l'equipament, una biblioteca, un centre cívic o un casal, perquè fan els tallers o perquè fan retorns i mostres. I altra dada important, i ja tanco aquí, seria el diàleg amb l'administració pública, que això era un dels elements que més ens interessava dins del programa de Cultura Viva, és dir, com es senten aquestes iniciatives que estan fent algun tipus de contacte, d'interacció en l'administració pública. Sortia que la mitjana més o menys és 2,5 àrees, de les quals se manté un diàleg per iniciativa. Amb l'ICUP suposa només el 18%.
quan diem diàleg també diem recursos, seguiment, que han contactat per ells per alguna cosa, etc. Mentre que per a altres àrees de l'Ajuntament suposava el 64%. La qualsevol cosa de nou està incidint molt en que aquestes iniciatives estan treballant molt amb altres àrees que no són cultura específicament. I després la resta té que veure amb Generalitat i Diputació de Barcelona. Lo deixo aquí perquè hi ha més dades que havia posat i només el claimer aquest de descarregueu la publicació que està online en PDF, tant en català com en castellà, que creiem que és una eina molt interessant per fer-lo i sobretot que pensem que és una eina que donarà peu a construir un debat i un diàleg tant amb l'ICUP i l'administració pública, que estem molt agraïts en aquest sentit per part de Cultura Viva, com fins i tot poder començar altres diàlegs amb la Generalitat o altres administracions públiques. I bo, s'ha greu haver-nos estat una mica més i ja dono la paraula. Ara sí puc fer el tema de s'ha de compartir pantalla, aquí multitask. Javier, moltíssimes gràcies, Moltes gràcies, perquè a més aquest informe que s'ha penjat al xat també d'aquest debat, reunió de Zoom, el link perquè us el podeu descarregar tots i totes. És una eina molt vàlida per totes les persones que treballeu en les arts comunitàries, també per les administracions i també per teixir ponts de diàleg. De fet, Javier, vull dir, no és que no tingui sentit el que t'allarguessis, perquè en té i molt, perquè és bàsicament sobre això, sobre aquests punts últims justament, que versarà una mica el debat d'avui. De fet, el primer bloc, que per nosaltres és molt important posar-lo sobre la taula, sobretot amb tanta gent que ens està veient, que ens està escoltant i que té ganes de participar, doncs és justament què és el que no fem prou bé des de les arts comunitàries i què és el que podem fer per millorar, tenint en compte també aquesta espècie d'invisibilitat en molts àmbits de les arts comunitàries, però intentar portar el debat en com ens enfortim des de l'autocrítica. És a dir, aquest primer bloc seria què és el que no fem prou bé i què podem millorar, i donaríem la paraula al Cristian i a la Susana perquè des de les seves experiències, des dels seus entorns, ens expliquin quines són aquestes coses que ells veuen de forma autocrítica i que ens poden servir per millorar a tots i a totes. Susana, adelante. Sí, buenas tardes. ¿Sí? Sí, perdona, Marta, ¿querías decir algo? Sí. Sí, ¿le doy? Adelante, Susana. No, lo primero, agradecer a la organización. Estoy desde Barcelona, o sea, me hubiera gustado muchísimo estar con vosotros en Fabra y Coas y conocer también el proyecto de Cultura Viva y del Festival del Encuentro, y me da muchísima pena, pero bueno, al menos estoy en el mismo perímetro sanitario, que es desde aquí, desde el Raval, y como comentabas de qué cosas se podrían mejorar, desde el trabajo que se realiza. Nosotros, como comentabas, llevamos desde hace unos meses conformando una red estatal, que es la REAC, la Red de Espacios y Agentes de Cultura Comunitaria, y una de las apuestas que queremos promover en esa cuestión de mejorar, desde una mirada autocrítica, es dar visibilidad y dar valor al trabajo que realizamos, que muchas veces creo que no ponemos el suficiente ahínco, de compartirlo y generar un reconocimiento al trabajo realizado de cara a las administraciones, pero de cara también a las comunidades y a los territorios donde trabajamos. Y por otra parte, es promover la real colaboración y las alianzas entre los diferentes agentes. Creo que los recursos, como comentaba Javi en este maravilloso informe, que ya nos gustaría tener uno en Madrid, nosotros estamos como en otro lado, no tenemos esos datos, pero que los recursos son muy pocos, son escasos, son limitados, y la competencia es muy grande, Entonces, ¿de qué manera esta red, en este caso, como modo y apuesta de mejora, de las prácticas entre los diferentes personas y colectivos que operamos dentro de este ámbito, es intentar colaborar más en vez de competir, tanto por unos recursos más pequeños, y de alguna manera la hoja de ruta marcarla los propios agentes y no los organismos que financian estos proyectos, que yo creo que intentar de alguna manera hackear
esa lógica de competencia, creo que nos va la vida en ello. O sea, ya no es una cuestión puramente, sino de cómo organizar y generar un espacio de presión, pero también de autoorganización de un ámbito como muy, que en ese sentido somos muy frágiles, ¿no? Susana, moltes gràcies. De fet, Cristian, doncs també fer la teva aportació en aquest sentit i parlar, recollint una mica el que comentava tant el Javier com la Susana, aquests formats híbrids, també des de la teva experiència, què és el que creus que no fem prou bé, que podríem millorar? Bueno, jo em centraré, tal com ens havíem organitzat a l'inici de la xerrada, em centraré una mica en la correlació entre el vincle que tenim amb l'administració i lligar-ho una mica al finançament. Perfecte, clar. El que és l'estudi demarca molt clarament, no sé dir-li dependència, del que són els recursos públics, encara que també detalla que les iniciatives tenen capacitats d'aportar els seus propis recursos o establir o aconseguir altres fonts de finançament, però, diguéssim, el que posa en evident és que és inevitable trobar-nos en alguna administració quan aterrem al territori com a entitats i tinguem un treball comunitari a desplegar. I, per tant, la relació amb l'administració sempre hi serà, tot i que podem desenvolupar aquestes pràctiques al marge de l'administració. Llavors, donat que és inevitable coexistir en un mateix espai, potser la pregunta és com ha de ser aquesta convivència, una mica. I jo crec que el que és, per mi, el que és millor és cooperar. Cooperar entre, encara que són diferents, cooperar entre iguals, generar espais de corresponsabilitat i d'alimentació mútua entre l'administració realment coneix com funciona ella, sap com fer circular els recursos, però les entitats saben com treballar amb el territori, tenen les seves xarxes, tenen molta més capacitat de conèixer què està passant, d'implicar d'una manera més comunitària a totes les comunitats que hi ha en un territori i, per tant, en el fons hi ha una complementarietat. Jo partiria de la idea que ens necessitem mútuament a vegades més del que ens imaginem. I això és el principi de treballar des de la corresponsabilitat, pel meu entendre. Per tant, potser el problema és, ara per ara, com es construeixen aquests espais, perquè potser tots hem de canviar una mica la mirada sobre com ens hem de relacionar. I aquí hi ha una feina que podem fer segurament des de les entitats i, òbviament, també hi ha una feina que haurien o que ja estan fent algunes administracions. Administracions que, per altra banda, són diverses, tenen interlocutors diversos i alhora tenen unes suposades limitacions estructurals que són ells qui s'han d'encarregar de canviar, també. I, per tant, penso que l'oportunitat de cooperar també és una manera d'apretar-los, en el bon sentit de la paraula, és a dir, apretar-los perquè posem la necessitat sobre la taula, apretar-los perquè trobin ells també la manera de hackejar-se. És a dir, que molt sovint les limitacions en establir finançaments a llarg termini també passa per limitacions que a vegades no són tan fàcils gestionar des de les pròpies posicions de tècnics, per exemple. I això també és una tasca que des de les administracions s'hauria de fer de manera creativa, inclús, perquè si no es fa, l'espai de corresponsabilitat no es podrà crear entre iguals. Si cada vegada hem de finançar-nos any rere any, projecte per projecte, sempre estarem en posició de demanar. I això no és una relació d'equilibri. Aquesta seria com el punt de partida, diguéssim, que posaria sobre la taula. Molt bé, Cristian, i d'alguna manera introduir també la importància dels processos dins de la gestió de les administracions, aquests processos que són tan valorats per les arts comunitàries, que també entrin dins dels camps de l'administració. També apuntaves com us heu relacionat fins ara amb les administracions, si es coneixen bé aquests canals
de relació, què passa quan hi ha un canvi de govern, s'acaben les ajudes, com ens espavilem, no? De fet, no sé, Susana, si des de Madrid també en algun moment doncs, heu notat, no? Aquesta bonança de relacions i quan d'alguna manera hi ha algun canvi, doncs alguna cosa trontolla, ¿no? Alguna cosa se mueve cuando hay un cambio de administración con quien habías establecido confianza, pero ahí, comentabas, es donde pues, es necesario cooperar entre todos y todas. No sé, Javier, si también quieres añadir alguna cosa en este punto, ¿no? Que han tocado ambos. Sí, básicamente yo creo que exacto, que hay que explorar nuevas formas de corresponsabilidad y no tanto de clientelismo con la administración pública. Incluso yo hablaría de interdependencias, de que todas dependemos de un ecosistema, como se está viendo ahora mismo en salud pública y en salud comunitaria, ¿no? Y también creo que hay una cosa que es súper clave de deberes hacer y es tener cada vez más claro el relato. O sea, estoy súper de acuerdo con lo que ha dicho Susana y Cristian de cooperación y nuevas alianzas y superar los marcos de competición. Pero también creo que hay que tener como saberes de economía social y solidaria. Necesitamos como nuevos relatos que este ecosistema lo pongan en otro sitio, en otra dimensión, que no simplemente hablemos, y es muy necesario, del impacto en comunidades, del trabajo que se hace, de dar conciencia de temáticas sociales, sino que vamos a otro lado en el que todo este ecosistema de las artes comunitarias se puedan relatar igual que los impactos de economía social y solidaria o los impactos de las economías feministas. Y creo que esto puede ayudar mucho a generar como otra idea, otro imaginario de la cultura que puede estar más cerca de los objetivos de desarrollo sostenible o de otro tipo de narrativas más relacionadas con democracia, que no tanto de la cultura simplemente como una capacidad o un lenguaje que mejora la vida de las personas, que es necesario y es importante también, ojo. Comentar, sí, Susana, ibas a comentar alguna cosa, ¿verdad? Que justo, adelante. No, simplemente como lo que comentabais, ¿no? De que cuando hay cambios de gobierno, ¿no? En este caso nosotros en Madrid, ¿no? Tuvimos 4 años, tras muchos años, ¿no? De gobiernos conservadores, como una apertura donde de manera bastante tímida, ¿no? Porque hubo varios programas, pero que tampoco hubo una apuesta fuerte, ¿no? de descentralización cultural y de política cultural clara, pero en todo caso sí que ha habido como un descalabro bastante fuerte, ¿no? En diferentes comunidades, Javi conoce, que nos hemos quedado un poco sin lugar, ¿no? Y por ejemplo la red, ¿no? Viene esta cuestión de esta corresponsabilidad de la que comentaba Cristian, ¿no? Hay una corresponsabilidad de cara a la administración, pero también una corresponsabilidad de cara entre los propios agentes, ¿no? En el lugar en que estamos, no en plan fustigación, de es culpa de lo que nos toca, sino también hay una falta de organización, ¿no? De organización hacia adentro del propio sistema o del propio ámbito de la cultura comunitaria y nosotros como una propia institución que puede interpelar a la propia administración cuando hay un cambio de gobierno, como es el caso de Madrid. Nosotros tenemos pandemia y con... Uy, creo que habla alguien, que no soy yo, pero estoy como... ¿Algú té el micro obert a la sala? Creo que sí, el Sergi, que de repente ha aparecido. Vale. Y no, simplemente... Pues recordar de tancar els micros. Simplemente eso, y luego otra cosa que quería completar con el tema de la relación entre financiación, administración, la relación con la administración. En el anterior gobierno de Madrid hubo unos intentos a través de Laboratorios Ciudadanos que se realizó con el Centro Cultural Medialab Prado, donde el programa que llevábamos a cabo era experimentar y vivir que la administración y del poder público éramos todos y todas, ¿no? O sea, como que la cercanía y la relación con la administración pública a través de estos espacios de co-creación generaba como una relación, podríamos decir hasta doméstica o más cercana con la ciudadanía. Y la ciudadanía realmente muchas veces no está acostumbrada a tener esa relación de proximidad con la administración. Y hubo, ya te digo, de una manera como muy pequeña, una tentativa muy, porque era a nivel de tiempos muy corta, pero que sí hubo como para relacionarla a la ciudadanía con la administración de una manera diferente, que no solo vertical o clientelar, sino formando parte de una tentativa de solución, no solamente de solución, sino de posibilidad para la mejora del ámbito territorial donde se desarrollaban los laboratorios.
Claro, en este sentido, Susana, también, ¿no? Recuperar o añadir, de hecho, ¿no? Que cuando hablamos de fortalecer, ¿de qué estamos hablando? Estamos hablando de fortalecer hacia adentro y de fortalecer hacia afuera, ¿no? Con estas relaciones con la administración y los financiadores, pero también hacia y para con nosotros mismos, no? No sé, Cristian, si volguessis també doncs, aportar en aquest primer bloc alguna de les coses que es desprenen del que hem comentat fins ara, no? Per exemple, com potenciem també que es valorin les arts comunitàries des de dins de nosaltres mateixos, que ja ho hem comentat una mica, no? Però també des de fora, no? És a dir, més enllà de les arts més mainstream que estan a tot arreu i un tipus d'art, diguem, que potser té una forma de funcionar diferent i que té més en compte els productes que no pas els processos. En aquest sentit, què creus que podrien aportar les arts comunitàries en aquest tipus de relacions, de com anar també enfortint cap a fora, no només amb les administracions, sinó també amb la ciutadania i també, per què no, amb els mitjans de comunicació? Jo crec que, a veure com ho situaria, el primer pas seria el que està passant amb aquest estudi. L'aportació d'aquest estudi és situar un marc referencial que ens interpel·la i que permet començar a construir un perímetre en el que ens sentim identificats. És la construcció d'un marc comú que generi un cert grau de reconeixement des de fora i cap a dins i que al mateix temps no ofegui la heterogeneïtat de mirades i de maneres de desenvolupar la pràctica, és necessària perquè els diàlegs amb a la fora sempre es produeixen a partir d'imaginaris identificables. O sigui, és molt difícil que algú et reconegui si ets un element difús que no aterra, que no té llenguatge, que està sotmès excessivament a la interpretació del que està interlocutant amb nosaltres. És a dir, que jo crec que el primer pas és ser capaç de construir un relat que ens representi, però que no ens homogeneïtzi i que ens diferenciï d'alguna manera d'altres pràctiques. Però no com un blanc i negre, evidentment, com una cosa orgànica que és capaç d'estar en diàleg amb tot el que està passant. Jo crec que és des d'aquí on podem, per una banda, establir un diàleg més fort amb l'administració i també, deixeu-me dir una cosa, que l'administració no necessàriament coneix realment les pràctiques que es fan, no necessàriament coneix com són els processos de treball, no necessàriament entén els intangibles que es mobilitzen fins a arribar al final d'un procés de treball. Això també s'ha de posar en valor perquè moltes vegades des de l'administració no s'està reconeixent les dimensions que es mobilitzen en un procés de treball comunitari i, per tant, després ens estranya que ens paguin poc o que ens paguin poc per un procés que ens costa tanta feina. I perquè tot el treball de generar vincles, per exemple, cau al cantó de les cures i és una cosa que no es veu. Tots aquests elements que estan construint valor, que estan construint identitats, s'han de posar en circulació d'una manera que sigui llegible, que sigui reconeixible des de fora i cap a dins del camp. No sé ben bé com es fa, però sí que es fa, per exemple, començant a través d'un estudi a trobar-nos i debatre i fer confluir o divergir punts de vista. No sé. Marta? Cristian, moltes gràcies. Aquest estudi que té, doncs ho veureu, té més de 50 pàgines, si no recordo malament, Javier, és molt exhaustiu i a més ens dona moltes dades que segurament algunes no us sorprendran, però d'altres sí, i també aquesta anàlisi d'alguna manera posa sobre la taula quina és la situació i a partir d'aquí és veritat començar a reflexionar com es pot millorar i fent aquesta autocrítica que també estem fent en aquest primer bloc, de primer conèixer-nos a nosaltres mateixos, després comunicar qui som i què tan diversos som, com comentava ara el Cristian, i de fet, a partir d'aquí, començar a construir alternatives, entre cometes, o vies
que ens poden servir per relacionar-nos tant amb l'administració com amb nosaltres mateixos. No? També important, en aquest sentit, en aquest mateix bloc 1, no? A part d'això que has comentat tu, Cristian, no sé, Javier, si doncs, en l'informe se ve o se palpa, aparte del número de agentes, digamos, de arte comunitaria que existen, ¿no? Saber cómo se puede estudiar o cómo se puede saber si unos se conocen a los otros, ¿no? Es decir, todas las entidades se conocen entre sí y saben más o menos lo que hacen para, a lo mejor, juntarse y luego, ¿no? Dar un paso adelante y no hacer, a lo mejor, y hacer un trabajo más conjunto y no tan disgregado. Es un ejemplo que pongo, ¿no? Sí, totalmente de acuerdo. Quiero decir que cuando hicimos el primer universo exploratorio de iniciativas, hablando con gente y contando también con gente desde Plan de Barrios a gente de Artibarri y de otras iniciativas, salieron esas 82, 84, pero la intuición que tenemos, y marcamos un poquito al principio, es que hay bastantes agujeros negros que tienen que ver incluso con poblaciones no eurocéntricas o grupos minorizados, invisibilizados, que seguramente están haciendo prácticas comunitarias muy potentes y que incluso nosotros desconocemos, no están en nuestro radar, por un lado. Y por otro lado también hay territorios que están muy mapeados, que están muy, entre comillas, trillados, para entendernos, pero en sentido positivo, com pot ser Raval o Sants, y hay otros territorios donde puede haber iniciativas maravillosas que desconocemos, como puede ser la mina o incluso un sample, que también es necesario como tirar más el radar por allá. De hecho, en la investigación sí que cruzamos un poco cuál es el número de iniciativas, los dineros y los barrios para hacer un cruce, porque era muy importante a nivel como de igualdad y desigualdad territorial, y sale que, entre comillas, San Andreu y Distrito Ciudad Bella son los dos que más recursos reciben. Eso no quiere decir que reciban siempre los mismos, pero claro, nuestra gran sorpresa es qué pasa con los otros barrios, qué otras vidas hay y qué otras formas de cultura y de comunidad se están generando que no somos capaces de ver. Y yo creo que ahí hay una pregunta siempre por el otro que tiene que ser clave en este tipo de estudios, que no nos podemos quedar como autosatisfaciéndonos de que tenemos 5 o 6 prácticas súper molonas en cada barrio. No sé si me explico. Susana, ¿cómo es vuestra experiencia? Sí, no, ¿Cómo lo ves tú? Por completar lo que decía Javi, que me parece muy importante, y volviendo a esta cuestión de la mejora, ¿no? de cómo poder hacer para vernos, ¿no? y ir avanzando, ir aprendiendo, ¿no? En el tema de que existen prácticas comunitarias que no se llaman como lo que comentaba antes Javi, ¿no? Desde otros colectivos, en otros territorios. Entonces yo creo que uno de los desafíos que tenemos en tanto, bueno, nosotros desde la red que estamos constituyendo y que estamos vinculados con Artibarri, es cómo reconocer y cómo visibilizar prácticas y proyectos que operan y que son transformadores, pero que no se autodenominan desde nuestro bagaje conceptual, colaborativo, prototipado, laboratorio ciudadano, ¿no? Como que todo esos conceptos, ¿no? que utilizamos en nuestros mundos propios, pues de qué manera comunitario hablamos de lo común, ¿no? Lo relación con lo que está afuera, ¿no? Entonces, para mí, si hablamos de cultura y de artes comunitarias, tenemos de alguna manera que llegar a posibilitar el descentrarnos, ¿no? El poder vincularnos y acceder a otro tipo de prácticas que están en otros lugares. Y eso se refiere también al tema de los recursos. ¿Por qué en esos territorios o en esos colectivos no llegan ciertos recursos y por qué ciertos territorios o ciertos colectivos monopolizan los recursos que, volvemos a decir, son escasos, ¿no? Entonces, no tengo la respuesta, pero sí que me parece importante problematizar esta parte, ¿no? De que los colectivos, como decía, nosotros no tenemos este tipo de informe en el caso de Madrid, pero sabemos que hay ciertos barrios que hay una falta de inversión pública muy fuerte y que la completa el activismo comunitario que existe y que a base de pulmón, ¿no? Como se dice por el sur, pues facilita espacios de encuentro y de relación y de resignificación del territorio. Entonces es importante como pensar un poco quién falta, ¿no? en esta conversación, y creo que en el informe, ¿no? como comentabas Javi, es importante señalarlo.
Un poco, Susana, en este sentido de lo último que has comentado, ¿no? También es cierto que hay un punto de activismo, ¿no? en muchos de los procesos, y esto a lo mejor podría abrir pues, un nuevo debate. Me gustaría que los tres, ¿no? dijerais lo que pensáis en este sentido, ¿no? Cuando, por decirlo rápido, a ver qué me dicen luego en el chat, pero cuándo acaba el activismo i quan empieza el trabajo remunerado i què tan balanceado com podem equilibrar aquestes dues coses quan es tracta de feines doncs, que són comunitàries i molt passionals, permeteu-me la paraula, perquè és un tipus d'art que doncs, o t'agrada i dones la vida o ja no t'hi poses, diguem, no? Aleshores, aquí doncs, quan de pes posem a una cosa i quan de pes posem a una altra. És possible fer balancejar-ho, no? Amb aquesta expertise que teniu totes les persones que esteu doncs, desenvolupant arts comunitàries en els seus diferents àmbits. Doncs com es pot balancejar això? Vosaltres sou els experts, no? Vosaltres sou els que treballeu als barris. Hi ha balanç possible i permeteu-me que comenti també que us animeu tots i totes a contestar aquestes preguntes que estan sortint aquí en els nostres xats, a participar en els murals i també a dir la vostra a través d'aquest xat que veureu a la vostra dreta, a la dreta del Zoom. Endavant qui vulgui, dels tres. Javier? Cristian? No sé, que comience Cristian. Vale, Cristian. No trobava allò del micro, perdó. Ja ho he vist. Estic més acostumat a altres plataformes. Bé, sí, és una... O sigui, no? Jo veig que podríem dir que hi ha dos... Ho podem abordar des de dos línies de pensament o focus en dues coses diferents que acaben confluint, no? Una cosa és en un procés de treball que hi ha una gradació, no? Algú encarrega, per exemple, o ho mobilitza o facilita i aquest cobra. Algú ho dinamitza i aquest cobra. Arriba un moment que hi ha algú que està en aquest procés i no cobra. Això sol passar. La pregunta és a on es té que posar la barrera o tothom hauria de cobrar, no? Jo no la tinc, però sí que existeix moltes vegades una fricció entre a on poso la barrera. És un element que no està tan clar decidir a on i els criteris encara són menys clars. I l'altre és, que ha sortit per aquí pel xat, que una pràctica sigui remunerada hauria de ser una elecció. És a dir, que hauria d'haver-hi els mecanismes que des de l'activisme hi hagi els mecanismes de poder triar si és o no una pràctica que trobi una font de finançament. Això em semblaria que és una qüestió que hauria de decidir les persones que estan desenvolupant aquesta pràctica. La societat hauria d'estar, d'alguna manera, generant mecanismes per sostenir certes pràctiques. Però tampoc és que ho tingui molt clar. Tampoc es tracta de tenir-ho tot clar, Cristian. Si no hi haguéssim acabat el debat fa una estona, jo crec que... En tot cas, el problema el traslladaríem a qui ho decideix, no? Vull dir que... Molt bé. Sí, jo per mi, si vols, entro... Jo crec que... Sí, Javier, perdona. Sí, no, res, dir com un par d'apunts en aquest sentit, que l'estudi no marca, però sí que vam intentar una mica avaluar de forma més qualitativa els recursos i com es valoraven els processos a nivell de gradients, que de fet és una cosa que també el Nicolás Barbieri ha fet en alguns estudis d'equitat i drets culturals, i ens interessava molt veure des d'allà, no tant des d'activisme o producció cultural en comunitat, sinó des de com s'estan activant els drets culturals i quines són les diverses capes. I sí que és interessant com veure que hi ha una capa d'usuaris, població activa que entra bé una peça, hi ha otra capa de gent que co-crea i hi ha una tercera capa de gent que està en la governança, participa i està més professionalitzada. I entre les tres hi ha com tot un mejunje, vull dir que no podríem resoldre en plan universal, sinó sobretot situat, però malgrat això jo crec que en el discurs de la gestió comunitària i equipaments que estan treballant precisament en aquestes aliances,
com que queda molt clar que es pot fer activisme i està retribuïda, que hi ha parts de persones que es poden estar professionalitzades sempre que hi ha una governança comuna i hi ha altres persones que aporten des d'altres espais i sàpiguen com ocupar i saber com habiten aquestes capes i aquestes diverses formes de participació en els projectes. I també jo crec que ens porta altra pregunta sobre la redistribució dels recursos i com es paguen les feines, no? Que és una pregunta que fins i tot ens porta a reclamar com la renda bàsica universal, si ens posem totes fines, així com eso lo solucionem una renda bàsica universal per tothom, treballadores de la cultura i no, i ja veuries tu com podríem estar fent projectes de cultura comunitària, grups de criança, tranquil·lament tota la setmana. Almenys jo us faria. Però el que sí que és clau aquí és plantejar-se la remuneració, però també l'altres tipus de redistribució i de retribució que existeixen més enllà només del pagament i d'altres aliances que es fan, perquè moltes vegades tu curres en comunitats o col·labores amb gent perquè saps que hi ha un feedback i un retorn que no només és monetari, que no ha de passar per un salari o per una discussió de salari. No sé si m'explico. I crec que això ens podria obrir un altre vental de discussió, ja ho sé, però a mi em sembla que és interessant aquests imaginaris d'altres capitals, que no és només els diners, en aquest tipus de processos. Molt bé, Javier, moltes gràcies. Susana. Ay, sí, perdón, es que ya me emociona, ya me vienen 400 ideas. No, que lo que comentaba Javi, ¿no? Y Cristian, ¿no? O sea, que es un melón, o sea, no sabría responder cuál, pero sí que me parece también importante recalcar que en estos procesos de co-creación, ¿no? Que comentaba Javi, ¿no? Que el del usuario que viene un rato, el co-creación, la que está más en la gobernanza del propio programa en el que se trabaja, hay un a nivel, ¿qué tipo de perfil está en ese tipo de espacios, ¿no? Que muchas veces yo creo que cuando hay una remuneración para habilitar esos espacios de trabajo comunitario, es un trabajo reproductivo, que muchas veces es como que es un trabajo casi de habitar y de generar un espacio lo suficientemente hospitalario y que consiga interpelar a perfiles diversos de personas. Es una de las cosas que de alguna manera desde el trabajo que hemos realizado en los últimos años nos parece como muy importante señalar, porque si no, posiblemente el perfil de persona universitaria, o sea, como un pin, y cuando volvemos a lo comunitario, a lo común, ¿no? A ese vínculo con otro tipo de comunidades, me parece muy importante que ese capital simbólico que se produce, no solamente el capital monetario, pueda ser diverso, ¿no? Y para esa diversidad de miradas y de imaginarios que puedan operar dentro de un proceso de co-creación, ¿no? Que no sé si luego podremos hablar un poco de ello en el ámbito de los laboratorios ciudadanos, es muy importante facilitar qué tipo de persona puede ir a ellos, ¿no? Que muchas veces personas que tienen personas dependientes a su cargo no pueden estar dentro de esos procesos de co-creación o de gobernanza compartida, ¿no? Entonces yo creo que también es una de las cosas que no hay una solución concreta, pero sí que es importante ponerlo en el mapa para problematizar y mejorar ese tipo de programas de cultura comunitaria que queremos llevar a cabo en el territorio. Muchas gracias als tres. Comentar que en el chat se ha comentado esto, ¿no? Que lo que hay que hacer es romper con esta lógica y que las prácticas artísticas comunitarias consigan permear los ámbitos institucionalizados y que nos son más comunes. Lo de o te gusta o te implicas o no te gusta, esto lo he dicho un poco para facilitar no me refería a si te gustan este tipo de trabajos y estar dentro de las artes comunitarias, me refería a si realmente quieres construir esto y que esto incida, ¿no? Pues cómo hacerlo y cómo hacerlo de una forma balanceada, ¿no? Entre lo que es remunerado i lo que no. Jo m'agradaria presentar a la fila zero, que no ho hem fet abans. És una fila de persones que estan amb nosaltres esperant també el seu torn. Tenim la Montserrat Moliner, que és treballadora cultural, membre de la Volta. No sé si està per aquí. Hola, bona També és la presidenta de la Plataforma Assembleària d'Artistes de Catalunya. Hola, Montserrat. Hola, bona tarda. Bona tarda. Estic aquí fent una mica de prova perquè ara passarem al bloc 2, però em volia assegurar que esteu aquí. També hi ha l'Anna. Anna Leitao, estàs per aquí? Anna Leitao, cofundadora de l'Associació Cultural i Festival Social Tu Danzas. Hola, Anna. Em escolteu, no? T'escoltem. I el Sergi Díaz. Sergi, bona tarda. Hola, bona tarda. Director, què tal?
Vaig una mica amb retard, em sembla, jo escoltant-vos, director de Ciutat Educadora i Cultura als barris de l'ICUB. Bona tarda, Sergi. Us presento perquè ara donarem entrada al bloc 2, però després vindreu vosaltres, que sou, diguem, al bloc 3, que és la fila 0, i esteu aquí una mica en imatge ara perquè la gent que ens està escoltant, que està participant en el xat, doncs sàpiga que esteu aquí, sàpiga que vosaltres també podreu rebre preguntes després de les vostres reflexions i perquè tingui en compte que esteu aquí. No ho havia dit a l'inici, no sabia si hi éreu tots o totes, però ara, en aquests formats que ens toca viure, doncs volíem fer aquesta comprovació i, sobretot, que la gent que està a casa seva escoltant-nos i seguint el debat doncs pugui també saber qui sou i posar-vos cara. El nostre bloc 2, d'alguna manera, ja s'ha preguntat també en format enquesta i és molt interessant perquè al final la pregunta mare és si aquests vincles, aquestes formes d'enfortir les relacions, en aquest cas estàvem parlant amb l'administració, però també amb altres possibles finançadors, s'ha fet una pregunta al xat també de finançadors privats, doncs ha de significar deixar de ser crítics. Aquest és un tema que m'agradaria posar sobre la taula i que féssim una ronda entre les tres persones del debat, la Susana, el Javier i el Cristian, per després ja donar pas a aquesta fila 0 tan rica que també tenim ganes d'escoltar-la. Tornem a la Susana. Susana, si te parece, hacer una reflexión sobre si vincularse con un financiador tiene que significar ser crítico o vincularse incluso con la administración pública tiene que significar dejar de ser crítico. ¿Cómo hacemos este juego? Gracias, Marta. Pues depende, ¿no? O sea, cuáles son las reglas. Yo creo que es importante una cierta honestidad, ¿no? En relación con qué tipo de financiación y cuáles son los objetivos de este financiador. Y más allá de eso, que depende de quién es quién, si es en el caso de la administración pública, también hay lo que comentaba anteriormente, la administración también somos todos, son personas y yo creo que lo público, desde lo comunitario y en este momento en el que estamos viviendo totalmente de privacidad, ¿no? Y de que de repente lo público se merma, es importante tenerlo como un aliado y como lo que comentaba Cristian de esta corresponsabilidad, ¿no? entre pares. Y para mí, por terminar, la cuestión de ser crítico no solamente es la relación que tú tienes hacia afuera en relación a ese financiador que te posibilita llevar a cabo el proceso comunitario, sino de qué manera tú llevas a cabo e implementas ese proceso comunitario. Las formas de hacer las cosas son tan importantes como la cuestión discursiva de ser o no ser crítico en la relación de que esos fondos te lleguen, ¿no? O sea, no sé si me explico, pero como que hay esa relación hacia la afuera del dinero que te llega, si es crítico, o sea, si es o no es ético, podríamos decir, por esa financiación que te llega de la Caixa, ¿no? Y pues esto. Pero luego, una vez con esos fondos, ¿de qué manera? Y yo creo que es una de las cosas, volviendo a cómo reforzar las artes comunitarias y cómo validarlas en el territorio, es tener buenas prácticas cuidadoras, o sea, de los cuidados que se hablan tanto, y yo creo que eso es tan fundamental como, porque posiblemente la contradicción opera en cada una de nuestras decisiones diarias, ¿no? Entonces, la forma de hacer las cosas creo que cobra igual o para mí es más importante que saber de dónde viene ese dinero, que seguramente viene un poco del mal, si viene del privado o no, no lo sé, pero como que me parece importante señalar la importancia de formas de hacer respetuosas y que reconozcan y que haya una reciprocidad con los usuarios y las personas que forman parte del proceso de trabajo de las artes comunitarias, ¿no? Entonces, para mí hay una parte más bien ética, no solo crítica, ¿no? O sea, no sé si, pero me parece importante señalar la importancia del cuidado de los procesos, de los trabajadores que están en el proceso y de las personas que disfrutan o forman parte de ese proceso creativo. Gracias, Susana. ¿Cristian?
que la Susana ho ha explicat molt bé. Perfecte, molt bé. Però no, sí que clarament, no? És a dir, no és suficient el que dius, sinó com ho fas, no? I aquesta és una cosa que a vegades el primer element de coherència seria que estiguéssim alineats al que estem proclamant que farem i les maneres de fer-ho, no? I això estic reinterpretant o estic interpretant el que diu la Susana, però és que em sembla molt important perquè sovint posem l'èmfasis en tenir autonomia per ser crítics, però després nosaltres mateixos no estem sent tan ètics com estem exigint amb el que estem col·laborant o a qui ens està finançant, no? Això seria la primera cosa, no? I l'altra és, bueno, ara diré una cosa molt així, si vols estar en una situació en què pots criticar el qui et financia i no et deixa, doncs no acceptis la financiació. Si creus que això és tan important i la teva pràctica, si està tan dirigida a posar en qüestió aquest partner, doncs que no sigui el teu partner, no? O que aquest partner assumeixi que tu ets un element de canvi, de transformació o d'autoreflexió que li servirà a ell per fer aquest exercici. No sé, no? Sempre és un tema que és molt difícil d'ubicar i que també depèn de posicions molt personals, al final. Tot i que aquestes posicions són polítiques, no? Al mateix temps. No ho sé. Molt bé, Cristian, gràcies per aquesta reflexió, posar sobre la taula abans que el Javier faci també la seva conclusió, que en aquest sentit també el xat s'estan dient, no? Que de totes maneres una de les potències més, lo voy a leer en castellano porque está en castellano, de todas formas una de las potencias más usuales en las acciones de arte comunitario es justamente tejer acciones militantes, resistentes, disidentes y no ligadas a la lógica professional i sus legítimes reivindicacions, una reflexió i una altra reflexió en el sentit de que hi ha situacions que s'estan donant ara, com, per exemple, comenten Aida Almirall, precisament en aquesta situació ens trobem ara a Barcelona en relació al projecte municipal Casals Comunitaris. Les bones intencions institucionals de vegades no són suficients i sovint fiscalitzadores i poc reconeixedores dels actors comunitaris del territori. Aquí queda feta la reflexió. Javier, et dono la paraula per concloure i, si us sembla, passaríem a les reflexions de la fila 0. Javier. Sí, ahí vaig. No, de fet, anava a dir alguna cosa molt semblant a l'Aida, que ahir estava en una reunió de la plataforma Gestió Ciudadana y para mí hay como varias cosas que son importantes. Aparte de que, primero reflexionar de que existeixen fundacions com Carulla, la Caixa o Carasso, que en alguns moments, sobretot jo he vist molt això en la Carasso i també en la Carulla, fan més cura, tenen més indicadors i processos més complexes a l'hora d'escollir i treballar en les iniciatives de cultura comunitària que en la mateixa administració pública. La qualsevol cosa ja és com estranya, no? Perquè hauria de ser una tasca que hauria de fer més fort l'administració pública, però benvinguda siguin en aquest sentit. I l'altra és que jo crec que sí, que bàsicament hem de lluitar per indicadors des de baix, indicadors fets des dels territoris i els diversos actors, siguin professionals o no, però sobretot el que crec que... Ai, que estic sense vídeo, vale, perdó, gràcies. Que em posat aquí a parlar sense el vídeo, aquí està. Res, el que també crec que és important és, bàsicament, poder construir aliances que superen el sostre de vida que tenim totes, perquè moltes vegades parlem d'administració pública com d'entitat al districte o 3 entitats a l'administració pública. Jo crec que necessitem un salto d'escala a nivell qualitatiu i quantitatiu de ciutat, o sigui, una discussió sobre política, urbanisme i cultura a nivell de ciutat, en la que si passen coses on no hi ha un diàleg clar, que no sigui una relació bidireccional d'una entitat que ha tingut un marró en l'administració, sinó que darrere hi ha tot un ecosistema que realment sigui resistent i que pugui recolzar i fer coses. I en aquest sentit, per mi, l'estratègia que ha fet ja la plataforma de gestió ciutadana des de fa temps en l'acció comunitària i els casers de barri em sembla excel·lent de com s'ha fet en aquest sentit de poder fer un lobby
instituyent y amb una capacitat crítica de narrativa des de ciutat. No quedar-nos en les petites entitats perquè no aconseguirem res i caurem en entrar de nou en la cova del job. Així més o menys. La cova del llop. Doncs recollint el que heu comentat, recollint el que s'ha dit també en aquest debat, que evidentment és curt, jo crec, per tots els temes que tocaria parlar. Després, sobretot, d'haver presentat aquest informe, crec que és interessant també escoltar què és les reflexions en veu alta que ha de fer aquesta Fila Zero que tenim aquí i, sobretot, comentar a la gent que està aquí al xat del Zoom, que està aquí seguint aquest directe, que poden aixecar la mà del Zoom, que és una espècie de... Hi ha una mà aquí al costat de les vostres pantalles que serveix per dir que voleu parlar. Aleshores, quan s'acabi aquesta ronda de reflexions de Fila Zero, la gent del públic, podrà aixecar la mà i realitzar preguntes de viva veu, amb vídeo també, tant a les persones que estan a la taula de debat com a les persones que estan a la Fila Zero. Si hi ha algun dubte, ho poseu al xat i anem resolent. Doncs jo donaria la paraula a la Montserrat Moliner. Montserrat, perquè ens agradaria escoltar la teva reflexió en veu alta sobre el que s'ha dit al debat i també el teu punt de vista, de com enfortim les arts comunitàries. Montserrat. Primer de tot, agrair la invitació. S'han dit moltes coses, m'he parat d'escriure en tot el rato i amb les circumstàncies que vivim no m'és fàcil ara triar què prioritzo en la meva intervenció. Em vaig llegir l'estudi fa 2 dies, el vam poder veure i la veritat és que des de comentar que evidentment la redistribució de recursos, la renda bàsica universal és una de les... Penso que seria la millor política cultural a aplicar ara en aquests moments, com el manifest que va sorgir per Murga. Però, després, perdoneu el desordre perquè estic amb molt esgotament. Sí, exacte. Llavors, però bàsicament m'he quedat abans amb una cosa que quan has parlat tu de si l'administració, o sigui, si el rebre subvenció o el rebre diners per part de les administracions fa que deixem de ser crítics, quan fem arts comunitàries. I jo crec que no és que deixem de ser crítics, sinó que tot el procés administratiu que s'ha de passar a nivell de formularis i a nivell de paperassa, quan tu estàs a la pràctica, quan estàs sobre el paper, en el fer, no totes les entitats amb les que treballes tenen el mateix nivell de coneixement de l'administració i d'aquestes línies que s'han de creuar i aquests formularis, i això no fa que perdin la criticitat, però sí que hi ha un procés d'adaptació que crec que mata moltes maneres de... O sigui, quan parlem d'aquestes entitats petites, de tot el que no recull l'estudi, que el Javier ho ha dit, tenim la sensació que hi ha micro, aquestes són ara les que hauríem de localitzar perquè n'hi ha moltes, però normalment no estan avasades en aquest llenguatge administratiu. També m'ha semblat interessant el que ha sortit de l'enquesta. La veritat és que comentar-vos que em sembla molt interessant la interacció. Potser he vist sí, se pueden hacer las cosas virtuales, però és una pena que no puguem estar veient-nos i tal. I la sensació de tenir l'enquesta cada 2 per 3 a mi em feia perdre el fil. Ho volia comentar perquè sortien coses molt interessants, em provocava un altre tipus de pensaments i he anat una mica així. Però dic que és supernecessari que s'equilibri aquesta part d'activisme i de treball i que almenys a l'entitat on estem nosaltres, a Girona, ha sorgit el dubte de quan demanes a la Caixa diners per fer un projecte i quan calcules els costos, per què no es calcula cert treball de certes associacions que en certa manera són activistes. Ja s'està plantejant sobre la taula, almenys en el nostre col·lectiu, que o cobrem tots o no cobra ningú, o sigui, aplicar les bones pràctiques de la mateixa manera que les demanem com a plataforma d'artistes a tot el procés comunitari. I jo crec que aquí l'administració hauria de tenir un pes important
perquè deixi a l'ICUB, ens preguntem quanta gent experta en cultura, però no a nivell teòric, sinó a nivell pràctic, a nivell de fer, a nivell de baixar carrer, posar-se a treballar. I a partir d'aquí podrem tenir unes bases o unes lleis, o sigui, o podrem canviar les lleis perquè les bases no posin tant entrebancs i puguis realment treballar i que es respecti aquest treball com s'han de respectar els treballs artístics en general. Vull dir que és com una manera de... La permeabilitat que té l'administració és molt feixuga. Està molt bé que en aquesta fila 0 hi hagi l'administració perquè ens ho pugui... Però és veritat, no sé qui ho ha dit abans, s'ha de hackejar, que la institució s'autohackeji perquè trobi la manera de fer altres procediments. Ho estem demanant fa molt de temps. He estat present en moltes demandes de cultura, d'acció cultural, d'acció artística, d'activisme, i al final és això, o ens prenen seriosament l'expertesa que tenim com a practicants d'aquestes arts, en tota la seva extensió de la paraula art, o no anirem enlloc. I, evidentment, ho hem de fer junts i juntes, vull dir, això segur. Moltes gràcies, Montserrat. Doncs jo crec que és una molt bona notícia que estigui aquí el Sergi Díaz durant tota la tarda seguint el que està passant aquí en aquest debat i també en altres activitats. Sergi Díaz, director de Ciutat Educadora i Cultura als Barris de l'ICUB. Bona tarda, Sergi. Hola, bona tarda. Què tal? Jo crec que en aquest sentit una mica la reflexió que podries fer en veu alta, que evidentment és lliure, no? Però també en aquest sentit de veure com ha anat pujant aquest interès també per part vostra d'anar incloent temes relacionats amb les arts comunitàries i tenir-los sobre la taula per poder treballar conjuntament propostes innovadores. Sergi, tens la paraula. Moltes gràcies. També voldria fer-me els agraïments i ho personalitzo la figura del Josep Maria Aragall perquè ens ha cuidat molt, inclús els que estàvem a fila 0 durant aquestes setmanes, per fer-nos arribar el material, etc. I la veritat és que s'hagi pogut fer avui en aquest format la trobada, tot un agraïment i reconeixement. I després, per altra banda, també per l'estudi, perquè com tu bé deies, és un estudi que jo crec que comença a posar dades sobre la taula, que això són passos també que ajuden moltes vegades passa així, des de l'àmbit de l'administració, a poder veure com reconèixer, com sobretot, i aprofito per una de les 3 idees que voldria plantejar. Una de les coses que m'ha semblat molt interessant quan es fa la conceptualització de l'estudi, la primera part, és aquesta voluntat a l'hora de diferenciar pràctiques artístiques comunitàries i aquelles que són més de caràcter participatiu, intentar posar uns criteris i elements de diferenciació entre unes i unes altres, perquè de vegades des de l'administració, i teniu raó, no arribem a reconèixer una bona part de les pràctiques que estan duent a terme, llavors que hi hagi aquesta reflexió de com diferenciar unes i unes altres, la veritat és que ens són molt útil per no ficar tot en el mateix cistell que de vegades tenim tendència. L'altra qüestió que jo voldria també destacar, òbviament, perquè apareix de manera molt clara i molt significativa en l'estudi i després també en el debat ha sortit, és sobre el rol de l'ICUB i la relació amb altres departaments de l'Ajuntament. Jo crec que és una reflexió oberta, òbviament, la cooperació interadministrativa i, millor dit, interdepartamental dins de la mateixa organització com és l'Ajuntament, l'hem de millorar cada cop més, és obvi, i m'ha agradat la reflexió que feia el Javier, de dir, per una banda veiem que potser l'ICUB no estableix un lideratge que hauria de ser més gran, però al mateix temps també pot significar que hi ha una transversalitat, hi ha una relació amb altres àrees que no són cultura pròpiament dites que també es fan seu aquest tipus de projectes. Llavors, jo crec que aquesta és una reflexió interessant que hem de desenvolupar internament i amb els diferents col·lectius de la relació àrea-territori, districtes o aquelles àrees que treballen més directament amb el territori com són els programes de pla de barris i les àrees centrals, com ens relacionem. I les interlocucions en quin àrea s'han d'establir. Ara el Javier comentava, la plataforma de gestió ciutadana és una interlocució a nivell d'àrea que després pot repercutir en la relació que per cada projecte, cada territori, van desenvolupar les diferents entitats. Llavors jo crec que això també és un tema que hem de veure com construïm. I ja per últim, la tercera reflexió que volia compartir
molt relacionat també a una de les intervencions que ha fet el Cristian, no? Quan parlava de com visibilitzem segons quines dimensions, no? Que a vegades no passen desapercebudes i potser tenen una transcendència més important de la que ens pensàvem, no? I jo, de fet, una de les coses que volia plantejar de quines són les derivades o de quina manera, sobretot els que heu estat redactant l'estudi, quines derivades creieu que sorgeixen d'aquest tipus de processos que no apareixen, que són invisibles, que potser tenen ressò uns anys després de que alguns participants hagin participat en aquest tipus de processos, però que realment això té molta importància perquè parlem de l'impacte. Parlem d'un impacte que va més enllà d'unes dades quantitatives, d'un nombre de persones que directament hi han participat, però que deixen un pòsit, no? Que jo crec que també és una dels valors afegits i rics que tenen les arts comunitàries, no? Bueno, eren aquestes reflexions que us volia compartir. Molt bé, moltes gràcies, Sergi. També ens agradaria escoltar a l'Anna. L'Anna és cofundadora de l'Associació Cultural i Festival Social Tu Danzas. Anna, bona tarda. Hola, bona tarda. Com Sergi, estàs? Molt bé. Bueno, estic aquí contenta amb nosaltres. He arribat avui de Portugal amb aquesta cosa tota. Així que, bueno, estava amb moltes ganes de veure's tots, però bueno, estem aquí a casa, també està calent, amb un quadre fet també participatiu amb tothom, el del barri. Molt bonic, molt bonic. Endarrere nostre. Gràcies, Anna, per mostrar-lo. Perquè això també fa art. Crec que moltes vegades pensem que els processos, això és procés, no és el final, no és el procés. En realitat això és un mapa conceptual i crec que la gent s'oblida una mica de tot el procés i que el procés també és art. Bueno, això estava dins del que estàvem parlant. A mi em va agradar molt el que va dir el Sergi ara, perquè moltes vegades la sensació que tinc és que quan mirem l'art comunitària o l'art participativa i l'impacte, i moltes vegades fem l'art participativa, aquesta idea de crear molt impacte amb quantitat i no amb a nivell de qualitatiu. O sigui, aquestes arts són arts que es fan i que són com una mica, suposem, a nivell acadèmic, ho posaríem dins del que són estudis de cas. O, bueno, coses molt, molt petites, que tenen impactes molt concrets i de transformació social profunda. Si es mira a nivell participatiu, pot participar molta gent, però moltes vegades l'impacte després té conseqüències com col·laterals. Aquesta idea d'impacte també s'ha de tenir en compte la col·lateralitat de les arts comunitàries. I això tenir aquesta intervenció de Sergi em va agradar molt perquè jo crec que la qualitat, no qualitat de qualitat artística, però de qualitat del que es fa, de valors que es introdueix. I també aquest sentit de comunitat. Què és la comunitat? Això també crec que és una cosa que tenim molt en compte, que jo crec que des de la institució, i parlo de mi, des del meu punt de vista, de com a associació nosaltres i també comparteixo amb vosaltres. El sentit de comunitat també varia molt, perquè això de comunitat no existeix. Científicament parlant, això no existeix. És una tonteria. Com la entitat. Nosaltres no som ni comunitat ni entitat, som identidades i comunidades. Tenim moltes coses a dins, els individus tenen moltes coses a dins. Quan es fa treball comunitari i es fa dins d'un context concret, amb un cas específic, amb unes condicions específiques que produeixen mudances específiques en aquest context. I això s'ha de valorar molt, perquè les entitats que fem coses a la comunitat no fem art comunitària, com si la comunitat fos una cosa tota i la gent fos una comunitat no sé de què. Cadascú treballa en un context concret, amb una realitat concreta, amb una idea concreta, amb una cosa específica. Sigues el feminisme amb un determinat col·lectiu. No és el mateix treballar el feminisme amb noies a l'Eixample que treballar el feminisme amb noies que són del barri del Casc Antic
no sé, d'una determinada cultura. O no. O millor hem de parlar totes juntes i això hem de treballar també aquesta conjuntament. Jo crec que aquestes coses són temes molt interessants i quan parlem aquí d'aquesta cosa de col·laborar o cooperar, no, m'agrada més la paraula cooperar perquè en el sentit a Portugal la col·laboració és un sentit dictatorial, a la cooperació és un sentit de juntar, perquè els col·laboradors eren tots aquells que a Portugal eren los difamadores de la PIDE, que era el sistema de policia, eren els que col·laboràvem en el sistema. A mi m'agrada aquest sentit de cooperar per això. Aquesta idea de nosaltres podem cooperar entre totes també és molt interessant i entendre les idiosincràsies de cada una i pensar també que moltes vegades no cooperem perquè els llocs on estem treballant també són distints. Tampoc s'ha de forçar la cooperació. La cooperació ha de néixer, com està naixent ara, amb una necessitat comú d'aquesta comunitat. Per això, aquesta comunitat necessita de parlar d'això. I per això no s'ha de forçar la cooperació tampoc. Que també moltes vegades el que sento és que hem de fer coses. No hem de fer coses, hem d'ens trobar i trobar sinergies i reciprocitats, perquè moltes vegades el que sento jo i que nos sentim nosaltres de les petites entitats o de les entitats que fem coses en relació, per exemple, a les institucions més governamentals o privades que cedeixen els diners, és que aquest sentit qui imposa els diners té una mica més de poder. Però hi ha una competència que s'ha de valorar, perquè aquesta competència d'entendre la comunitat com si, o de veure les diverses comunitats, perquè no és un artista, no és només un artista comunitari, és l'artista comunitari que treballa amb l'educador social, té una competència, o l'artista comunitari, educador social tot junts, té també unes competències que són exclusives d'aquest artista, perquè en els ports es tornarà un artista participatiu. I això és una competència que s'adquireix i que la institució ha de valorar. No pensar que ara puc fer-ho tot jo. Saps? I llavors hem de pensar en aquesta multiculturalitat, interculturalitat, els diversos noms que posem sobre la taula per definir aquestes diversitats de comunitats i d'entitats que cadascú treballa i que trobem llocs d'on podem cooperar o no. Perquè cada lloc té una idiosincràsia, cada grup té una idiosincràsia. Les iaies com qui nosaltres treballem són 3 ara, perquè s'ha mort 2. Les encanta i treballen amb nosaltres fa 5 anys. Per què? Perquè els agrada molt treballar amb joves que venen de l'estranger i que són voluntaris internacionals que parlen una llengua que la majoria de les vegades ja no n'entenen. I venen els divendres a treballar amb nosaltres perquè de totes les comunitats que treballen elles en art comunitària fan els divendres amb nosaltres. No és que siguin especials, és per donar un cas. Aquesta idea d'estudis de cas, perdó, ja em trenco tot. No, i és molt important, no?, tenir en compte la realitat de cada organització, de cada barri, cada context és diferent. És molt cert, i de fet s'ha dit des de l'inici, que és molt difícil, ho deia el Cristian, si no m'equivoco, Cristian, em corregiràs, que tampoc hi ha una voluntat d'etiquetar-vos a tots a sota d'una forma de fer homogènia. Per tant, el debat està aquí, les reflexions de la Fila Zero estan fetes. M'agradaria moltíssim que els minuts que ens queden donéssim la paraula al públic, que totes les persones que han estat aquí des de les 6 de la tarda i des d'abans també aquí participant d'aquest debat i de totes les activitats que s'han reformulat en aquest format. No sé si des d'aquí podeu aixecar les mans, les persones que tingueu ganes de fer algunes preguntes. S'està fent també algun... Diu... Pregunta. Es pot estimular... Això no sé si és una pregunta, és una reflexió. David, que hi ha aquí al xat,
m'agradaria que... Es pot estimular la cooperació sense forçar-la. Clar, això jo entenc que és una reflexió, sí. No sé si hi ha algú que vol participar. A mi m'està costant veure això de les mans. Sí que és veritat que el tema d'adaptar-se a les noves tecnologies, a tots els formats digitals i aquestes novetats de fer reunions i debats a través de Zoom, et fa que estiguis en alguns moments una mica dispers o dispersa. Montserrat, no ets l'única, t'he de dir, perquè hi ha moments que volem estar a totes. De fet, jo crec que el seria... Mira, Helena i Montserrat han aixecat la mà. Doncs us convidem a que obriu directament el micròfon, perquè crec que serà més fàcil, si em permeteu aquesta llicència, i obrint el micro i prenent la paraula, doncs feu la pregunta. Dono la paraula a l'Helena, que té una pregunta, i tu mateixa, Helena, et presentes i dirigeixes la pregunta a les persones que tu consideris tant de la fila 0 de la taula de debat o, en general, a totes les persones aquí presents. Helena. Hola, moltes gràcies a tots i totes per aquest debat superinteressant. Yo voldría, hablo en castellano para quien, por si alguien no entiende bien catalán hablo en castellano, ¿vale? Tengo una pregunta o una reflexión que ha salido antes, creo que la comentaba Cristian, sobre cómo construir espacios para que pueda producirse esa cooperación y esa responsabilización mutua, ¿no? Y él mismo decía, ¿no?, como es difícil la respuesta y soy consciente de esa dificultad, pero bueno, creo que aprovechando que hay tantísima gente, ¿no?, de tantos ámbitos institucionales y no institucionales, pues creo que igual puede ser un buen momento para que nos lancéis como, si no respuestas, como 4 destellos o 4 pequeñas vías para dar respuesta a esto. Gracias. Gracias, Elena. No sé si hay alguien en la sala que quiera responder, aportar directamente a la pregunta que nos hace Elena. Jo vull dir una cosa lligant amb una cosa que ha dit la Montserrat Moliner, i és que els formularis de presentació de la subvenció segur que no són la manera d'obrir aquest espai de corresponsabilitat i de treball conjunt. Això sembla consens. Ahí lo dejo. Sí, Susana, sí, adelante. No, sí, o sea, reitero, o sea, lo que dice Cristian, lo mismo de la corresponsabilidad, la dificultad en relación con la administración, pero creo que nos falta una pata importante que es la relación con la comunidad y con el territorio donde vamos a trabajar, ¿no? Y para que se potencie esa cooperación de la que contaba Ana, ¿no?, esa cooperación, creo que tiene que haber, desde mi punto de vista, lo que hablábamos también de la ética, de cómo hacer las cosas, la relación de recoger lo ya existente en el territorio. Creo que muchas veces el proyectismo, el hacer cosas porque hay que hacer las cosas, sino creo que hay un trabajo importante de escucha, ¿no?, de escucha del territorio, de escucha de las comunidades y desde las artes comunitarias creo que hay una parte importante para posibilitar esa cooperación. Y yo creo que hay un trabajo de reciprocidad y de reconocimiento a lo ya existente. O sea que creo que hay que hacer una ecología, ¿no?, del proyectismo y a lo mejor pasar más tiempo escuchando lo que ya hay en el lugar para posibilitar esas cooperaciones que pueda haber en los territorios y luego reconocer la idiosincrasia que comentabas y la singularidad de cada lugar, ¿no? No puede ser un proyecto que haces en un barrio para otro, ¿no? Entonces hay un tiempo previo que yo creo que es muy necesario para que esos procesos sean reconocidos como importantes para la comunidad con la que estás trabajando y se conviertan en algo propio, ¿no? No en algo exportado, importado, que viene de un centro súper moderno y comunitario y realmente no haya generado un intercambio y una conversación entre iguales, entre el proyecto comunitario que posibilita dentro de un territorio. O sea que me gustaría como para la cooperación tiene que haber una reciprocidad y una relación humilde, ¿no? Humilde desde el humus, desde la tierra, desde lo concreto y desde las prácticas
propias, ¿no? Y no solamente conceptuales, de cómo llevar a cabo y para poder facilitar esos procesos cooperativos entre la comunidad y los profesionales o las personas que trabajan en el ámbito comunitario. Gràcies, Susana. No sé si algú més vol també dir la seva entorn a la reflexió, pregunta que ens ha llançat l'Helena. Bueno, yo en ese sentido, perdonad, creo que es clave lo que ha dicho Susana de la escucha activa, de dejarse afectar por las temáticas y las dimensiones del territorio. Por eso la investigación intentaba dirimir entre unas prácticas artísticas participativas más propias de grandes equipamientos y que pueden ser muy válidas en un sentido, en un contexto, y otras que directamente tienen un arraigo que algunas mínimamente son un año, pero hay otras que llevan 5 o 10 años. Entonces, yo creo que en ese sentido queda claro que la territorialidad y la comunidad no es una cosa que se hace desde arriba o en un ovni, sino que es como que estas entidades ya forman parte y van construyendo algo en común. Pero también creo que cuando alguien coopera es básico que se deje afectar y que trasvase sus posiciones y que genere una nueva distribución, ya sea de lo sensible, ya sea de los imaginarios o ya sea de los recursos materiales. Si entrar a colaborar y cooperar es para salir de la misma forma o reforzando las jerarquías y aquellos vulnerables o vulnerabilizadas sigan manteniendo su posición, no empecemos ni a cooperar ni a colaborar. Es que es clave. Una cosa súper Muy rápida, bien. Marta. Sí. Perdón, No, que creo que es importante que ese proceso de cooperación ejerza un dispositivo de aprendizaje y de transformación de la propia institución que lleva a cabo ese proyecto en el territorio. O sea, yo creo que es muy importante que justamente haya una transformación. O sea, si no hay una transformación por las dos partes, creo que haya faltado algo de comunitario en ese proceso de trabajo. Pues muchas gracias por estas reflexiones. De hecho, vamos a, si os parece, hay otra persona que ha pedido la palabra, Montserrat. Pots obrir el micro. Hola. I llançar la pregunta, reflexió. Et pots presentar i després llançar la pregunta, reflexió. Què tal, Montse? Hola, soc la Montserrat Iranzo. Algunes persones ja em coneixen i hem fet algunes accions. Tinc una entitat que es diu d'Ensalut i fa tants anys, no sé, uns 16 o 18 anys que estic en tota la part així social, no? De moviment social. Aleshores, doncs, volia fer un comentari amb tot el tema de l'estudi que heu estat comentant i que s'ha dut a terme, perquè no sé si sabíeu que des del Conca, des de l'any 2016, s'estan fent uns estudis amb això que sí que heu comentat, que no volíeu que fos sectorial, però que allà s'estan fent sobre circ, s'han fet sobre dansa, s'han fet sobre teatre, s'han fet sobre música, s'han fet sobre cinema. Aleshores, clar, són uns estudis que sí que és d'abast més de nivell de Catalunya, però que ja s'ha estat també marcant i treballant sobre algun dels punts que s'estava tractant en aquest estudi que s'està fent ara o que s'ha dut a terme sobre Barcelona. Que no sé si ho havíeu tingut en compte o si s'havia referenciat o si sabien que existia. Perquè m'ha sobtat més que res de dir no, és que és l'únic estudi que existeix, no és que hi ha altres estudis també, que potser a vegades no se'ls dona tanta veu o tant de boga, i igual que està aquí, possiblement també puguin haver estudis més territorials d'altres províncies. Això ho desconec, també. Aquest un comentari. Després un altre també amb el Sergi Díaz, que estava comentant, també ha fet una pregunta de què és el que succeeix en totes aquestes entitats amb l'impacte. Veritablement, jo també és una pregunta que, de fet, una de les reflexions que jo en aquell moment ja feia amb un dels estudis, ho comento també perquè un dels estudis me'l van encarregar. Aleshores, doncs, què és el que succeeix amb l'impacte? Sí, òbviament, és que moltes subvencions, de vegades, sí que es demana que hi hagi un impacte, que hi hagi un retorn, però aquests impactes també s'hauria de veure que un impacte social com a mínim ha de ser de 3 anys. Si tu una subvenció només la pots fer anual, això després no es pot fer aquesta avaluació. Moltes vegades també amb conclusions o amb apreciacions o amb resultats o parlant amb entitats és dir, no, jo vull fer una avaluació, però és que no tinc diners, perquè si jo utilitzo aquests diners per implementar el meu projecte, després no tinc els diners per fer l'avaluació. Llavors, doncs, clar, potser a vegades aquests recursos són molt minsos o no es tenen en compte. Que també aniria una mica lligat amb el que ha dit el Cristian, de tota aquesta burocratització excessiva
de poder accedir a subvencions o poder accedir a diners per part de l'administració. I en principi seria això. Molt bé, Montse, no sé si algú té alguna reflexió entorn a això, Fila Zero, també la gent que està al públic que s'animi a participar, que s'animi a fer preguntes perquè és un espai de trobada, un espai on és importantíssim que anem intercanviant opinions, reflexions, perquè tot això queda recollit, queda gravat i, a més, també és part, potser no és un estudi, però és un debat on s'estan recollint moltíssimes propostes, s'estan recollint idees, reflexions que poden anar en la direcció també d'anar enfortint. Hi ha alguna persona més a la sala que hagi demanat la paraula? Doncs, de moment, jo no en veig cap. Si m'equivoco, que algú m'avisi per algun dels dispositius que tenim connectats. En tot cas, traslladar la reflexió de la Montse a la taula o a la Fila Zero o a qui vulgui respondre, obrint directament el micròfon. Val, Montse, jo et contesto a dins de l'abast i del camp de treball que hem fet. Pot ser que tu tinguis raó, però desconeixem un informe que articule d'una forma ecosistèmica totes les iniciatives de la ciutat de Barcelona i que lo plantegi en les dates quantitatives que estem treballant per poder construir un marc de diàleg amb l'ICUP. Lo desconeixem. Pot ser que existeix o pot ser que el que s'hauria d'haver fet és agafar tots els sectors que hi ha, simplement agafar la part que és de Barcelona. Però malgrat això, no sé si has vist en el mapa les 34 fitxes que hi ha que profunditzen en moltes qüestions en les que jo no he vist informes que aprofundissin en aquest sentit. Pot ser desconeixement i t'agraïm molt les referències, o sigui que benvingudes siguin per sumar entre totes. I, de fet, també ens ha passat que en algun dia que hem tingut Basket Beat i nosaltres com a Artibarria amb el Conca, quan ens hem plantejat que s'han de fer mapatges i nous indicadors, sembla que hi ha, com sempre, un històric que és que es perd la memòria, en el sentit de que mai s'ha de fer referència i també indicar que l'estudi ja ho diu, que a vegades aquests estudis que són tan sectorialitzats no fan bé, en la meva opinió, i és una posició política, a l'ecosistema de les xarxes comunitàries, perquè el que fan és que hagis d'estar entrant en els llenguatges i en la competitivitat de certs sectors per arribar a poder tenir accés a recursos culturals. És a dir, t'has de matar o en el circ, o en els visuals, o en cinema, i nosaltres una de les coses que estem plantejant aquí és més un discurs des de drets culturals i un ecosistema que profunditzar en una altra visió. No sé si contesta la teva pregunta, però jo crec que ens trobem un dia a un cafè, que és superinteressant, i intercanviem cromos. Hem de quedar. Sí, no, però sí. M'ho he agraït, No, jo també, que t'ho trobo molt interessant i a més, doncs sí, exacte, ja parlem a nivell privé. Molt bé, gràcies. Molt bé, Montse. I també hi havia l'Anna, que volia fer una reflexió entorn al que havia comentat la Montse, i si hi ha algú més a la sala que vulgui comentar el que ha dit la Montse, no sé si pot aixecar la mà ara amb aquest sistema Zoom o directament a la pantalla. I si no, ja aniríem tancant una mica. Anna, endavant. Vale. Hola, Montse. Hola. La conec bastant, és com m'agrada molt la feina, té un cor molt gran, això que... Gràcies. A mi m'agrada molt aquesta idea que Montse ha portat a la taula perquè moltes vegades aquesta idea dels diners també, no? No perquè jo penso que les coses s'han de fer sempre. Els diners com sorgeixen i hem de tenir aquesta ètica que hem parlat i tot, o no. Això també són les definicions polítiques de cadascú i això no interfereixo. Però aquesta idea de que moltes vegades aquest impacte qualitatiu, i torno una mica a la reflexió que tenia abans, demana molta feina, més feina del que pot semblar, moltes vegades més que l'impacte quantitatiu, perquè els números són fàcils d'analitzar. Jo soc de matemàtiques, soc astrònoma de professió i després soc ballarina d'una altra cosa. I els estudis quantitatius demanen una certa dedicació que se necessita, que l'impacte realment dels projectes que es fan sigui real, o sigui, plasmat quan faig una memòria d'un projecte. L'impacte que poso realment a la memòria sigui real i tingui realment demana més temps si s'ha de fer amb una mica més de consistència i... Sí, és generar indicadors, no, Anna? És generar uns indicadors
investigadors que puguin fer de baròmetre. O no sol, també hi ha altres formes, perquè si no entres altra vegada una vegada en quantitatiu, però això és matemàtica pura, és com científic i no interessa per què, però per aquestes coses més senzilles, no? De recollir informació dels teus companys, no? Com qui estàs treballant. I també ajudar-nos entre totes a com fer aquest, per exemple, que això podria ser una forma de cooperar. Com estem fent el recollir les dades, no tant com apliquem les nostres formes de pensar o conjuntament treballem amb la comunitat que estem treballant, perquè la comunitat que estem treballant té unes idiosincrasies concretes, però com resolvemos cuestiones más prácticas de indicadores, de no sé qué, de cómo es que, cuál es el impacto, de cómo podemos hacer visible, bueno, básicamente lo que estamos haciendo ahora, que creo que es muy interesante. Creo que, porque si no, viene el efecto helicóptero de alguien que viene, que no es tu caso, el Javier, pero bueno, hablo un poco esta, que es el efecto helicóptero, que se hace mucho en las artes comunitarias, ¿no? Que llega alguien de no sé dónde y viene, aterriza al territorio y dice, como un buen etnográfico, lo que él piensa sobre este lugar, pero con sus ideas preconcebidas de este territorio, ¿no? Y esto también se hace con los estudios. ¿No? Los indicadores vienen de fuera. Alguien especialista en indicadores viene a estudiar los indicadores de todos los territorios con un helicóptero y dice, esto es así. Me parece un poco etnográfico con las ideas etnográficas de cada uno, con lo que yo quiero ver. Bueno, entonces, Yo bueno, creo que este es muy especial en el ayuntamiento. No sé. Claro, aquí yo creo que esto es un debate súper rico que además aquí los expertos y expertas en el tema sois vosotros y vosotras, que se ve y se nota, esto sí que ya es como una opinión personal, si se me permite, estáis haciendo, ¿no?, que las artes comunitarias y las formas de hacer, ¿no?, también de las artes comunitarias entren en territorios en donde, pues bueno, a lo mejor no han sido tan observadas desde estos otros territorios y se está haciendo, se está llegando. Entonces hay diversas vías que se están poniendo en práctica para llegar allí y esta también es una, este debate también es una, ¿no?, aparte de los estudios que hay, que además pueden empezar, digamos que es una buena forma también de empezar, tener los datos y el reconocimiento del terreno hecho, ¿no? Pero los encuentros son necesarios, como decía también Josep María al inicio. Es importante también este café con Montse, es importante que nos encontremos, que aprendamos todos y todas de lo que está pasando, no solamente en Barcelona o en Cataluña, también a lo largo y ancho del territorio del Estado español, con las experiencias con las que está también Susana, con la gente de Madrid, por ejemplo, que yo creo que aquí se nota, ¿no?, que hay ganas, que hay muchas ganas de fortalecer vínculos y también, ¿por qué no decirlo?, ¿no?, que esta situación de pandemia y esta situación en la que nos encontramos también desde ayer en muchos lugares, ha provocado que se empiece a cooperar también desde otros lados, de otras maneras y ver, ¿no?, que somos ricos y ricas en nuestra creatividad y en nuestra forma de hacer las cosas y también en nuestras estrategias de llegar a los lugares que queremos llegar sin que se nos impongan cosas, sino más bien al contrario, proponiendo desde abajo qué es lo que realmente nos sirve. Y para ello pues estáis vosotros y vosotras aquí y los 100 y pico personas que estaban conectadas al inicio de este debate y de verdad agradeceros a todos y a todas que hayáis estado atentos y atentas a este debate, a Susana, Cristian, Javier, Josep María, también la Filacero, a Montserrat, la Ana, el Sergi y la Silvia Durán, que no ha podido estar con nosotros, la directora de área del Institut Català de les Empreses Culturals, y cerrar también este espacio diciendo que podeu recuperar les xarxes de Twitter a través del FAC
l'Instagram també el teniu tots i totes al cap, @FAACCU al Twitter. I també recordar que hi ha un canal obert de recepció d'idees, de tot el que s'hagi pogut quedar sobre la taula a través de la gent de Basket Beat, que estan a disposició també per rebre reflexions que s'hagin quedat en el tinter o que no haguem pogut fer el dia d'avui. Moltes gràcies per adaptar-vos a aquests formats, per adaptar-nos tots i totes a aquest format. Farem uns estiraments quan acabem aquesta sessió i ens n'anirem contents a fer les següents activitats que tinguem, perquè crec que és de celebrar que s'hagi pogut fer aquesta trobada, encara que sigui en aquest format, i celebrar també que les arts comunitàries estiguin treballant per fer aquestes properes passes que fareu també a inicis o a la primavera de l'any que ve en aquests festivals, que estarem connectades i que des d'avui i fins a aquest festival que es farà a la primavera, seguir construint i seguir fent aquestes propostes entre tots i totes. Moltes gràcies per estar avui aquí a totes i a tots i que passeu un cap de setmana el millor possible.